què tal? Com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia, benvinguts de nou a l'espai d'opinió de televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. 15 d'abril de 2024, ens haurem de retrobar amb tots vostès després d'aquest cap de setmana, que no era d'abril, sinó que era d'estiu, perquè així és la meteorologia que estem visquent en els últims dies, i també era ple d'activitat. D'aquesta activitat en parlarem i ho farem amb veus ripolleses com la d'en Francesc Morera. Francesc, bon dia. Bon dia. I benvingut, gràcies per acompanyar-nos. I també li donem la benvinguda al Pere Jordi Piella. Pere Jordi, bon dia. Bon dia. I gràcies també per acompanyar-nos. Bueno. Anem a veure què deixa la premsa i els hi resumeixo que agafem la portada que agafem, parla d'Israel, de l'Iran, i que això no s'ha acabat, que és el que diu justament el diari Ara. Guerra al Pròxim Orient, Israel a l'Iran, això no s'acaba. També ens parla que la nova febre de l'or, la forta demanda dels bancs centrals dispara el preu del metall preciós, i que Aragonès topa amb la Junta Electoral. Això pel que fa al diari Ara. El Punt Avui destaca que el català està preparat per ser oficial a Europa, en paraules de Meritxell Serret, i que Israel repeteix l'atac amb drons, repel·leix l'atac amb drons de l'Iran. També ens parla de l'oci nocturn a la nostra comarca i a la comarca de la Garrotxa, que diu que s'ha acabat. Per l'altra banda, el periòdico, l'atac de l'Iran atorga a Israel la clau del futur del Pròxim Orient. També ens parla que el govern adverteix que no hi haurà sorra per totes les platges després dels temporals, i estem en plenes eleccions al País Basc, encara que ens quedi lluny, però també marquen una tendència. Del realisme a Euskadi, a l'ombra de Puigdemont a Catalunya. Ens anem a l'avantguàrdia. Els Estats Units pressionen Israel perquè eviti una escalada bèl·lica amb l'Iran. També ens parlen de que la caiguda dels preus de l'electricitat amenaça les renovables, i el malestar amb Rodalies que agita les xarxes socials. Ens anem, bueno, jo crec que ens sacseja a tots una mica, o no? La raó. Els votants d'Esquerra Republicana prefereixen a Oriol Junqueras i els del PP a Dolors Montserrat. Segons l'enquesta d'ANC Report, Esquerra guanyaria 2 escons i el PP un més amb l'exministre. Feijó, que demana frenar Bildu davant la decadència del PSOE i el PNB, i crida a concentrar el vot al PP. I també es parla d'aquesta fuga de vots socialista i del PNB que posa el cim a Bildu. Empat al PNB i consolida amb forces més transversals, capta el vot nacionalista i del PSOE i absorbeix a Sumar i a Podemos. Tot això pel que fa a les eleccions basques. Aquí també es parla de que Israel calibra la seva resposta a l'Iran, i el País doncs també parla d'Israel, que neutralitza l'atac d'Iran i prepara la seva resposta. També es parlen d'aquestes enquestes que s'estan publicant del País Basc, que Bildu guanyaria les eleccions, però el PNB podria governar amb el recolzament socialista, que Espanya deixa amb aquest limbar laboral a 700 científics que va aportar per un pla de talent fa 2 anys, però aquell pla s'ha acabat, i ara aquests 700 científics no saben què fer, si agafar la maleta i tornar a marxar, perquè de feina no els n'hi donen. I Nova York, que assenta Trump a la banqueta per una causa penal. Tot això és el que tenim a la premsa del dia d'avui, però si ens dubtem, hem viscut un final de setmana i cap de setmana una mica mogudet. Tot va començar amb el cartell. Sí, estic parlant del cartell de la Festa Major Sant Honorat a Ripoll. Ja saben que el cap de setmana veïns de Ripoll n'han editat, n'han penjat i han tornat a ser retirats. I també hi havia el pobillatge a Ripoll, el pobillatge de Catalunya, podríem dir que va plantar cara al discurs d'Orriols. Tot això, a més, en un poble que on tenien pressupostos participatius ja no hi són. En parlem ara amb els nostres tertulians. Voleu començar per casa? Sí, ja que has començat, és la que manes aquí. No? Perquè és el més proper i és el que ens afecta a nosaltres, jo crec que ja afecta a tothom. Mira, Francesc, tu que ets artista. No, jo aquí Ell que és artista. Un parell de coses sorprenents, deixant a part l'embolic polític del tema. Però, que també hi és. Que hi és, però hi ha un parell de coses que per mi són... Primera, que em va costar Déu i ajuda trobar el vel.
ja són tres. M'han enviat que no van dir l'han retirat pel Bèlgica, com conyés. Allò buscarà Willy, és un lloc de crios, sí, sí, respecte a això. Tots hem fet la mateixa forma. Ara bé, si resulta que una de les seves dèries és que hi ha masses musulmans, per tant, existeixen, i treu una nena amb vel perquè diu això no en representa com creem, i això no hi són. Aquesta és la meva primera pregunta. La segona pregunta és, no sé si en representa, però era un cartell fresc, jove, divertit, i en canvi trien un que teniu un sant Tudal pitof. Tenim un sant Tudal amb una pinta de torrat de Déu. Això no en representa més? Perquè, esclar, si ja resulta que el nostre sant patró va empitofat, o sigui, independentment de tot l'altre que hi pugui haver-hi a darrere, però jo ja veig això, o sigui, si un no ens representa, precisament que diu el que hi ha i l'altre diu sí, però avui no toca, avui no hi són, o sigui, ahir era la meva neura perquè n'hi ha massa i avui vull dir que no n'hi ha, i l'altre diu, ens potser no representa més això altre. Ho tenim molt fotut. El primer és una gran incoherència, de fet és una gran valentia i la noia que va fer el cartell li reconec el valor de ficar-hi perquè ja sabia que es jugava, ja ho sabia això, que potser van trigar massa a donar-se en compte, però és veritat, o sigui, va ficar petita, minúscula, amb un raconet que costa de trobar perquè t'ho han dit que és, però si no penses que és una nena que corre per allà i no li dones més voltes, però li va voler ficar com a un concepte inclusiu. I després, que m'he donat compte molt dels cartells posats i retirats de dues coses diferents. La majoria de cartells posats a la paret, al carrer, han pogut ser retirats, però els més militants els han ficat a darrere els seus propis vidres i aquests no s'han pogut tocar. Que tu no pots entrar, que has de donar a treure-li una cosa que té el seu vidre. Però els que els han penjat el cartell, li fico, però no em declaro, que són els que han desaparegut. O sigui, aquesta teòrica revolta del poble és més de postureta que una altra cosa. El que l'ha volgut ficar no li han tret, perquè l'ha ficat per darrere dels vidres dins de casa seva. Per tant, jo ahir vaig fer un recorregut, precisament per això, perquè ho vaig llegir i vaig pensar, aviam, si és veritat, quants n'hi ha? I em sembla que... ahir ja estaven retirats la majoria. No, vaig trobar, perquè sí. Els que eren a dintre del local, dius, bueno, aquests sí que els han ficat, sabent que els volen mantenir. Els altres, bueno... Pere Jordi, és que estem parlant d'un cartell, eh? No, bueno, a veure... Però és que no és el cartell. A veure, toquem de peus a terra. A veure, si tot això fos un tema de Ripoll, no em preocuparia. No. No em preocuparia, vull dir, és una anècdota que passa en un poble i que, bueno, doncs mira, aquesta gent doncs són així. El problema és que això forma part d'una pulsió mundial. Sí. Vull dir, ens agradi o no ens agradi, vull dir, ara hem entrat, ja fa temps que havíem entrat, diguem-ne, amb el que són els relats paral·lels. Vull dir, no busquis si una cosa és veritat o és veritat. No, escolta, aquest és el meu relat i el teu és un altre i te'n fa. Vull dir, el meu, encara que no s'aguantin tot, doncs ja funciona. I a partir d'aquí doncs poden sortir, diguem, el canvi climàtic no existeix. Bueno, no, és la meva opinió contra la teva, bueno, però no plou, bueno, hi ha dades objectives que tothom diu que alguna cosa passa. Vull dir, també la comunitat científica també ens està dient de què, doncs tu, això del canvi climàtic va en sèrio, i això ho veiem cada estiu, cada hivern i amb la pluja. I amb el tema, diguem-ne, del cartell, en definitiva, diguem-ne, és una cosa, diguem-ne, dintre d'aquest magma gros que s'està estenent, doncs, també per Espanya, també per Europa, i que, en definitiva, diu, bueno, escolta, aquesta és la meva ideologia, i, per tant, jo la defenso, i el que no lliga amb la meva manera de pensar, ho censuro. Bueno, tu, no cal que busquis, diguem-ne, Castilla la on, busquis la Comunitat Valenciana, busquis, diguem-ne, les Balears, etcètera, etcètera, i després si te'n vas a Hongria, també. És a dir, el problema, ja dic, si el problema, diguem-ne, fos un problema de Ripoll, doncs mira, diria, bueno, què hi fem? Tu, escolta, ens ha tocat, Però no és aquest el problema, El problema és un altre, Un problema és molt greu, i aquest tema el veurem a les europees.
favorables europees, que un conjunt de gent que ara en definitiva, un conjunt de partits que eren més o menys, diguem-ne, marginals, doncs que pujaran. Fins a on? No ho sé, però pujaran, eh? I clar, després intentem relativitzar-ho. Que el que ha passat aquí a Ripoll és lamentable, que evidentment, doncs, intentar, és a dir, a veure, el pitjor que es pot fer amb l'art, diguem-ne, és diguem-ne, censurar-lo. Un exemple dels anys 30. Alemanya, concretament l'art que no els agradava al règim, en deien art degenerat. Era art degenerat. I aquest art degenerat hi fotien tot. Bueno, en Picasso hi era, hombre, en Chagall hi era. Tots hi eren, tots. En Freud, si es descuida, se'l carreguen. Vull dir, a veure, esclar, és que, en definitiva, per entendre'ns, estem amb un déjà vu i una cosa que repeteix amb unes altres característiques. I per sort, diguem, no és amb aquella virulència, però el que va passar fa 100 anys a Europa s'està estenent d'una altra manera. També és veritat és de que hem de ser conscients que els partits que han tingut fins ara el poder a tot arreu no han sabut, diguem-ne, donar resposta a l'ú de la gent. I la gent cada vegada es troba més sol, cada vegada més emprenyada, i al final passa, diguem-ne, el que ha passat a Itàlia. Diu, els hem provat tots. Doncs provem aquest, a veure què passa. Sí. És a dir, això, és a dir, l'explicació per què a Itàlia tenen la Meloni, que és una d'extrema dreta, doncs s'explica, vull dir, els han provat els socialistes, han provat la democràcia cristiana, els han provat tots, i al final, bueno, escolta tu, cap d'aquest ens ha millorat, diguem-ne, la nostra circumstància. Doncs es presenta una senyora que no s'havia presentat mai, doncs provem-la, però què surt? Tens, és que... Per desgràcia estem així, és a dir, en síntesi. Evidentment, sancionar-la, és a dir, l'art és una cosa que una persona l'expressa i li surt de dintre i que t'ho pot agradar o no pot agradar. I després també és veritat que també el tema de l'art també evoluciona amb el temps. Per exemple, la Torre Eiffel, l'Ajuntament de París, es va comprometre a tirar-la a terra, perquè avui dia la gent que deia que no era horror, collons, ara actualment la Torre Eiffel és el sumum de l'art, diguem-ne, industrial. Vull dir, diguem-ho tot, vull dir, primer tot l'art no és estàtic, l'art és una pulsió d'una persona, però també d'una generació, i a partir d'aquí, doncs, escolta, doncs deixa'l expressar. Més enllà de l'art, que és veritat que l'art s'ha de deixar expressar i... L'art no és innocent per això, eh? Bueno, ara no dir, pensem que sigui innocent. El pintor, l'escultor, quan pinta, ho fa amb tots els ets i uts. Exactament. Però és que més enllà de l'art hi ha una votació popular i un jurat. Sí, d'acord. Perquè clar, és allò de dir... Bueno, estem d'acord que les formes no han sigut les correctes, que potser massa per robar la veure, forma, però... És que en el problema, diguem-ne, el tema de la votació popular, que és molt important, etcètera, però diguem-ne, és la forma. La forma. Jo em preocupa el fons i em preocupa la magnitud, que és molt diferent. I el fons és, diguem-ne, és una censura, doncs... Avant la letra, vull dir, s'ha acabat, tu, escolti, no m'ha... A veure, què hi farem? Tu ara penso que aquest temps, amb això de l'art, es deu complir els 150 anys d'en Monet i companyia. Bueno, si es descuiden aquesta gent, els apedreguen. Bueno, i actualment, escolta, Monet és a dalt de tot, però, a veure, és una cosa molt complexa que, en definitiva, doncs sí, doncs és lamentable. Per què hem arribat aquí? Que estem parlant, o sigui, que el més important que ha passat a Ripoll és un cartell. Bueno, hi ha una cosa que a vegades oblidem amb el nostre moment actual, on és l'època de la gran informació, de la gran documentació que tenim tots, però és que hem arribat al punt de que només llegeixes o vols llegir allò que et dona realment a tu la raó. No vols pas saber què passa. La veritat és una cosa que ha quedat molt fora de joc. Desinformació. O sigui, tu llegeixes un article i dius, aquest és molt bo, per què? Perquè m'està donant la raó d'allò que jo pensava. Ja no comproves, ja no en busques un altre i no fa res. O sigui, no estem informats, estem desinformats. Però ho fem voluntàriament. Ens és molt més fàcil. Si tu ja tens 3 dies que et dono la raó, te'n vas a dinar com un gínjol.
En canvi, si en llegeixes tres que et diuen que ets un capsigrany, doncs no, el capsigrany ja no te'l llegeixes. Dius, no té raó. Però ho has de poder llegir. Sí, però... S'ha de poder fer. L'has de poder llegir. S'ha de poder fer. Després tu has de dir tu, aquest m'agrada, aquest no m'agrada. Però ningú pot dir que tu has de llegir per tot això. No. Tens. T'has de dir l'opció de triar. Sí, que tinguis l'opció de triar. Però per poder triar també has de... També, sí. Has de fer servir el cervell. I això és el que últimament està una mica fotut de joc. La gent no fa servir el cervell. I lligant amb el que dius tu, veure... el sistema actual amb internet i companyia, amb les xarxes, no ajuda aquesta mica de reflexió. No. És a dir, coses complexes es solucionem amb tres paraules. Vull dir, a veure, aquí hi ha una cosa, és a dir, mira, una persona que ha d'escriure una carta té l'obligació de pensar-s'hi, vull dir, fa servir la mà però fa servir el cervell. Contestar a un tuit no és necessari pensar massa. No, gota. Pots dir qualsevol parida. I més en definitiva, el que origina també és de què són circuits tancats. És a dir, és un conjunt de gent que estan tots satisfets perquè tots diuen el mateix. Exacte. No, no, malament a si tothom diu el mateix. Eh? Potser, si hi ha una cosa de la humanitat és que hi ha diversitat. Bueno, inclús dintre una família, Déu-nos en guard que una família tothom parli igual. No, escolta, no hi ha, no sé, un tio li agrada els calamars i l'altre li agrada la vedella. Doncs ja està bé, tu, doncs escolta, doncs un dia farem calamars i l'altre dia farem vedella. No, no ho sé, és un plantejament molt domèstic, però vol dir això, vull dir... Però al final és això. És dir, que tothom pensi igual, això és impossible. I en definitiva, les xarxes aconsegueixen una ficció de que es pensin que tota la gent que entre ells mateixos es van tuitejant, etcètera, etcètera, pensin igual, i allò és la realitat, no? Allò és la seva realitat, que no té res a veure amb el context. Bueno, però tu, això està passant als Estats Units, està passant per aquí, és a dir, no, si ens passés només, si només ens passés aquí, també... Seria preocupant, també, eh? Sí, però mira, seria un problema de... No molt sé, petit. Algunes mil persones, però ara. És que estem en un problema de milions i milions de persones, que és molt més complicat. Home, i el sistema que s'ha utilitzat en xarxes és tu escup, és igual el que diguis, no cal que sigui veritat, alguna cosa quedarà. Allò del miente, que algo queda. Algo queda. És igual, o sigui, quan algú desmenteix alguna cosa, allò ho llegeixen tres. O sigui, el jutge, el fiscal, el que vol alguna cosa i la seva cunyada. Però quan tu fots merda i engegues el ventilador, ho llegeix tothom, allò. I és igual que després hagués de netejar. Però tothom diu, no, és que jo recordo que vaig llegir una vegada que deia que aquell senyor havia fet allò. Però és que després van dir que no. És igual. És el primer que queda. I això és el que està passant precisament. O sigui, les xarxes, en general, el que fan és escampar porqueria a una velocitat increïble. I és igual que les desmenteixi el que ho ha fet, no. El govern és igual. Alto, hi ha gent que és la seva... És a dir, el seu treball és aquest. La seva vocació. Si guanyen la vida. Sí, sí. Hi ha gent que s'hi guanya la vida, clar, amb això. Pagat per... Bueno, a veure, evidentment, ja els paguen. Vull dir, no fan... Es guanyen la vida perquè hi ha algú darrere que està disposat a pagar. També és veritat, aquest tema, eh? Mm-hmm. No, d'acord. Pere Jordi, tu deies al començament, diu si... Bueno, i al final també el de les xarxes és el mateix, eh? Diu, si només passés a casa nostra, però és que passa al món. I dèieu, clar, és que la gent està tan avorrida dels partits polítics que al final acaba votant allò desconegut que diu, provem a veure si això funciona. Què s'ha fet malament? Perquè, clar, teníem que crear una societat més justa, més igualitària, no? I al final el que estem creant és tot el contrari, bombolletes d'acció que critica l'un a l'altre i que els drets es van perdent cada dia més. Bueno, de moment podem parlar. Sí, bueno, d'acord. Però vull dir, és un tema, és a dir, la societat, en general, hi ha malestar. Hi ha malestar perquè moltes coses que abans eren clares i segures, que et donava seguretat, actualment no és. Per exemple, a nivell laboral, doncs no dic que la societat de fa uns anys fos molt bona o molt dolenta, només dic la sensació que la gent tenia. Fa anys, posem 30 o 40 anys, vull dir, la gent que treballava doncs, tenia una certa seguretat.
potser els explotaven igual, però amb una certa seguretat. Sabia que, mira, que en definitiva doncs, hi havia gent que començava a 14 anys a treballar en una empresa, o alguns abans i tot, i tu es jubilava a la mateixa empresa. És a dir, tenia una seguretat de que, mira, ja anirem tirant, i s'aguantava. Actualment això s'ha acabat totalment. Això no, actualment, diguem-ne, aquí hi ha un tema de què, vull dir, tu avui hi ets, demà no hi ets, de volta. I això origina un malestar, vull dir, i després, en definitiva, la gent tampoc té massa llocs per aguantar-se. Per exemple, també fa anys tu hi havia un conjunt de gent que servia perquè la gent es resignés, per exemple, a l'Església. Deien que tu, mira, podies patir molt aquest dia, quan et morissis series feliç. Bueno, si tu creies, ja eres feliç, no? Actualment això tampoc, la majoria fa un dada d'això. Però també ho feien els partits polítics. Per exemple, deien, si em voteu, et solucionarem el problema. I també s'ha d'una estrada. Després, a partir d'aquí, ha originat una societat, diguem-ne, que és incrèdula, que no es creu res i que bueno, que mira, en definitiva, pot votar amb el primer que es presenta al mig, si li explica d'una manera més o menys, diguem-ne, com més sentimental sigui, millor. Això que estaries d'acord amb el que diu el Pere Jordi? No, jo sigo el seu propi fil, quan deia allò de la feina, el que hi havia exactament era una possibilitat de previsió de futur, i aquesta previsió donava esperança, per dir-ho d'alguna manera, però jo faig això, tal, el meu nano podrà fer això, altre, farem això, altre, arreglarem, pagarem. Això és el que hi havia amb aquell sistema que no et movies de puesto pràcticament, però que sobrevivies i cada dia estaves millor que el dia anterior, d'alguna manera era això. Ara, la seguretat no existeix. La seguretat en cap sentit. Per tant, i més ja no tens el recolzament d'anar al confessionari a netejar els pecats, tampoc. Sí. D'alguna manera, no. Això ens ha obligat a una cosa que era bona. Ens obligava a ser ciutadans conscients del que fem i per què ho fem. I aquesta part no la teníem entès. O sigui, hi ha molta gent que dius, és que m'ha passat això. Dic, tu havies dit el teu contracte que deia sota. Doncs que no me'l llegeixo pas. I això ho estem fent amb les xarxes, o sigui, estem signant coses, que en teoria són contractes, que no, a sota diu, farem el que ens doni la gana el dia que ens piqui. Sí, sí. I és que ho han canviat, és que ho has firmat-ho. Per tant, com que no llegim, no mirem, no som conscients d'on ens movem, tenim la sensació que ens estan engalipant tots els dies de la nostra vida. Per què? Perquè no llegeixen les condicions del banc, en condicions del contracte laboral, el pis, el no sé què... O sigui, no llegim res. Creiem que algú, el pare estat d'alguna manera, se'n cuida que siguem bons nens i tothom serà bon nen. No. O sigui, no estem en un set de bones persones, precisament. No en fotem aquí ara. Per tant, hauríem de ser ciutadans conscients i cada cosa que féssim l'hauríem de pensar almenys tres vegades. Sí, sí. Tu, hi ha una cosa que jo voldria trucar, que no, avui no toca, tocava ahir, que és el... Sí, el 14 d'abril, què és el 14 d'abril? República. Clar, vull dir, potser valdria la pena que em parléssim una mica, no de la República. Al final va fracassar, però vull dir, era... Quina llàstima. Sí. De fet, era una força, una olla de grills. De grills. Clar, jo sóc d'aquelles persones que ha tingut la sort de tota la seva vida celebrar el Dia de la República amb l'excusa que era el seu cumpleaños. Bueno, doncs felicitats. Sí, però vull dir que d'alguna manera per mi sempre ha sigut molt... Alguna vegada m'he descuidat de celebrar el meu sant perquè celebrava l'altre. Però vull dir que és una cosa que he tingut sempre com molt present, no?, d'alguna manera. Que sí, és veritat que arribes a aquesta conclusió de que hauria d'haver una república, sí, però no aquella. O sigui, no hauria de ser la continuació aquella, hauria de ser en un altre format perquè segurament la societat és una altra societat diferent. Que possiblement també hi hagi aquelles grans diferències que hi havia en aquell món, en aquell moment, però potser són d'un altre tipus. O sigui, doncs veníem d'un xat pràcticament analfabeta, que sortia quasi bé d'un 19 esgarrifós, i en canvi ara sortim d'una democràcia molt coixeta, no, que no ha arribat a assolir el que havia dit que faria, perquè sembla ser, en aquests moments, sembla ser que la transició, gairebé tot, eren coses que et donaven perquè no cridessis, però que no s'ho creien pas, tampoc. Això és el que acabes pensant, que la major cosa que es van signar, i algunes eren transitòries, s'han quedat fixes, i algunes que dius, oh, però és que això vau signar, sí, però ho feien perquè en aquell moment no ho tenien gaire clar, però no ens ho creiem. Aquell moviment de sabres, eh? Una cosa, el PP ho ha fet dient constantment, que tot el que havia signat no s'ho creia en absolut. Tant dius, si no hem arribat a aconseguir aquesta democràcia, diguem-ne, molt suau,
¿vale? Que no arribava ni a l'alemana ni a la francesa, perquè no tenim experiència democràtica com a país ni com a poble, som molt, molt novells en aquest sentit, no ens considerem ciutadans, i a més ens diuen que no ho som, per més pebrots. Clar, llavors, a tot ens ve molt així de... Quan la gent pensa en república, pensa en aquella república del 36-39, pues que no és allò el que hem de pensar, hem de pensar en una altra cosa, hem de pensar en un lloc que quan els ciutadans siguin ciutadans conscients, voluntaris, que són perquè volen i treballen pel conjunt de la societat. Però jo a vegades penso... Sé que m'has portat el lliri a la mà, però bueno. No, però sí, segurament tots hi portem una mica el lliri a la mà, però que jo a vegades penso com hagués set el nostre país si no hagués aixecat un cop d'estat, no? No faig política ficció. Però és això, exacte, però al final acabes pensant, però és política ficció. No, però no, d'acord, però vull dir, a veure, independent de com va acabar tot plegat, vull dir, em penso que la Segona República va ser molt important. Sí, va fer moltes coses interessants, perquè no les va poder ni acabar, però bueno. És a dir, com a mínim, diguem-ne, va intentar idear un país que s'escapava de, bueno, mira, tu... Era un país, diguem-ne, que eren tres o quatre, diguem-ne, que d'això que manaven. Vull dir, hi havia la banca, els militars, el clero, l'aristocràcia, i aquests, en definitiva, doncs, el que intentaven, diguem-ne, és perpetuar doncs, un sistema aristocràtic, diguem-ne, que els altres països, molts països, ja se'l havien tret de sobre. Jo em penso, el sol fet de fer aquest trencament ja ve prou, i que aquest trencament va ser molt fort, sí, perquè per poder tirar a terra vam haver de fer un cop d'estat, eh? Si hagués fet una cosa, diguem-ne, si la Segona República, doncs mira, doncs més continuar fent doncs, el que feien els altres, tu, ja els haguessin deixat fer, vosaltres us feu, perquè en definitiva el principal, escolta, doncs, tu, vosaltres us governeu, però jo vull manar. És a dir, el problema, diguem-ne, principal, per mi el principal de la Segona República doncs va ser això, diguem-ne, que va trencar unes inèrcies de molts anys i que, en definitiva, que a partir d'aquí doncs, es van plantejar un conjunt de coses que sí que s'han agafat, diguem-ne, l'any 78. Per exemple, el tema del vot femení, el tema de l'avort, etc, que, bueno, doncs, alguna cosa va quedar. Sí, no, segur, per molt, diguem-ne, que després, durant 40 anys van intentar, diguem-ne, d'anul·lar-ho, que allò no havia passat, però sí que va passar. Va passar perquè, en definitiva, va donar un horitzó molt més llarg, que va ser necessari doncs, un cop d'estat per trencar-lo. Bueno, per això, diguem-ne, per mi és important el 14 d'abril, que va ser ahir, vull, per tant, avui no toca. Que el Sant serà en 8 dies, doncs la república, la celebració de la república també poden tindre 8 dies, eh? El que diu ell té raó, amb el sentit que veníem d'una ciutat terriblement encorsetada, i el treure el corset d'alguna manera va sortir tot el bo i tot el dolent al mateix temps. Mm-hmm. O sigui, no hem oblidat que hi havia una part de l'Estat que encara hi havia grans forces carlines, uns grans terratiners, una sèrie de coses que encara eren del vell règim que s'havia dit, tal qual, i diguem, no vam ser capaços d'alguna manera de mantindre-ho, d'entomar-ho, perquè després ve aquella conya de república, fem la revolució avui, fem la de no sé què, ens ho aixequem tots, com sempre, hi havia quatre d'esquerres, hi havia sis partits polítics, no ficaven d'acord ni per anar al lavabo, que això és una característica d'aquí. És curiós, però de l'altra banda n'hi ha 20 i es fiquen d'acord per anar al lavabo. Bueno, perquè... No, saben el que juguen. Uns defensen la cartera i el cartera és molt fàcil de defensar. Clar, saben el que juguen. En definitiva, al final, dius, escolta, què em dones tu, què em quedo jo, i per tant, tu ja... D'acord, tu. Sí, per ti... Què hi perdo? Aquesta és la pregunta. No, doncs, bueno, d'acord, doncs, és molt més fàcil posar-se d'acord amb això que no pas amb coses ideològiques, vull dir, tu... Aquest país ha demostrat bastament, això. Tothom pot pensar diferent, no? Està clar. Ahir és veritat que es commemorava la Segona República i estem al mig d'unes eleccions que també se'n parla de república. Sí, però... Ja he fet pública, eh? Tothom hi acaba ficant adjectius amb aquesta república. I amb tothom parla de la seva república. No parla d'una república de tots. Farem ser el mateix de sempre. Hauria de ser de tots. Hauria de ser de tots. És aquest. O sigui, per mi el marc és aquest.
O sigui, tota aquella cosa que es faci per un marc general on tothom pugui viure-hi i tothom pugui opinar-hi, encara que no tothom tingui raó, però no, resulta com, sents algú que parla de la república, parla de la seva república. On, a la tercera frase te'n dones compte que aquells no hi són, i aquells tampoc. Amb el qual dius, doncs no sé si fa gaire gràcia. Però Jordi, digues. Tothom parla de república, bueno, de tothom no, eh? Hi ha gent que parla d'un estat federal, sempre que arriben les eleccions, no, és veritat, eh? A veure, que siguem conscients, en definitiva, amb unes eleccions et volen vendre, diguem-ne, una esperança, una cosa que passarà en un futur indeterminat. I alguns diuen que passarà... siguem conscients. És a dir, per fer una república, diguem-ne, a Espanya, és necessari que tot l'actual s'enfonsi. Ens agradi o no ens agradi? Sí. Vull dir... Sí, no, tens raó. Després, a partir d'aquí la gent se li posa la disjuntiva dir, escolta, sí, bueno, aquí tenim un sistema amb tots els maldecaps que hi ha, amb un conjunt de gent, diguem-ne, que, bueno, que tant la justícia, una part de la justícia, els de tal de tot, etcètera, que juguen el seu treball, però tot això s'aguanta, tens això, s'aguanta. Tot l'altre és una idea que, bueno, sí, està molt bé, és molt ideal, però vull dir, és una cosa, quan tu pots parlar-ne, però vull dir, per entendre, és molt poc creïble amb gent, diguem-ne, que està parlant a 4 anys vista. Estem parlant d'una cosa que si passa no sé si ho veurem, eh? Però vaja, tu en definitiva amb les eleccions s'ha de parlar de coses que doni esperança a la gent, després ja ens ho trobarem, eh? Ja ens ho trobarem. Bueno, però això sempre ha estat així, eh? És qüestió de creure-s'ho o no creure-s'ho. Sí, sí. I al final, perquè sempre ha estat així, segurament hi ha aquest allunyament, del món polític i que compres qualsevol missatge, no? Bueno, les èpoques electorals és l'època del repartiment de xutxes. Són xutxes mentals, són paraules. Ai, els xutxes les repartia el senyor Rajoy. No, són xutxes, llavors tu, si t'agraden, te compres la groga, te compres la vermella, te compres la verda, i si has vengut prou del mateix costat, tindràs més vots. Tu saps que, o sigui, el que deies, que té el rol dels 4 anys vista, o sigui, si hi hagués un projecte que és, jo veig que és inviable, però a 20 anys vista de país, on tots els partits polítics signessin uns mínims acords de funcionament, o sigui, si pujo jo, no xafaré el que acabes de fer tu, perquè va amb la línia que tots volíem, potser tindria sentit, però sé que si puges tu xafaràs el que acabo de fer jo. Que tot just ho he començat, o sigui, no està ni establert. Amb la qual dius, cuitat així, no ho veig gaire clar, i això. És igual el sistema, llavors, perquè el problema som nosaltres. És el ciutadà, bàsicament. Que diu, cada país té els polítics que es mereix. I jo dic, no, sort que no és així. Perquè siguin els que realment es mereixem, seria molt pitjor tot. Ah, la nostra societat és una societat molt delmada, és una societat molt, molt ruïn. Per dir-ho, abans deia caïnita, però jo segueixo pensant que és així, o sigui, et quedaries borni perquè el veïs quedés sec. Jo tinc un concepte molt, molt justet del ser humà. Sí, bueno, sí, d'acord, però vull dir, a veure, sí, però vivim aquí, ja ho sé. Sí, aviam. Hay lo que hay, i també, va, si mirem la cosa objectiu, d'una manera objectivament, no crec que haguem anat enrere, més aviat hem anat endavant. Sí. S'han anat creant un conjunt de lleis que s'han complert més o menys, que en definitiva han donat, diguem-ne, passos endavant, potser 2 endavant, i un enrere, 3 endavant i un enrere. Però, per exemple, no ho sé, tu, hi ha hagut l'abort, hi ha hagut l'eutanàsia, hi ha hagut, diguem-ne, tu, sí, teòricament, diguem-ne, hi ha una llibertat d'expressió que no hi era quan hi havia la dictadura, que és limitada, ja ho sabem, però vull dir, a veure, també penso que també de tot s'ha de fer un balanç positiu i negatiu. I després, al final, veure tu, si hi ha més positiu que negatiu, veure com ho hem d'arreglar i com ho hem de millorar.
per evitar, diguem-ne, que ens passi com a Itàlia amb la Meloni. Com que ja els hem provat tots, tu escolta, doncs, qui es presenta? Doncs aquest, i s'ha acabat. Uh-huh. Això és broma, però més que entenc. No, penso que va ser així. Però va ser així, la cosa va per aquí, eh? Clar, al final acabes pensant, els grans projectes de país haurien de ser ensenyament, sanitat, fins i tot transports, eh? Perquè, clar, avui que llegíem a la premsa de que... Jo és que m'ha fet gràcia, per això ho he subratllat, perquè he pensat, avui? Però si és cada dia. El malestar amb Rodalies fica la Vanguardia, agita, o sigui, sacseja les xarxes. Però si cada dia haurien d'estar sacsejades les xarxes amb el transport públic d'aquest país. Sí, bueno, però a veure, aquí hi ha un pecat original que donem voltes. En definitiva, com es milloren les infraestructures d'un país? Amb inversions. No hi ha cap altre sistema. No hi ha cap altre sistema. Clar, després, a partir d'aquí, el problema, el tema polític sempre, a on destinem els diners? Els diners en aquest país s'han destinat a fer trens d'alta velocitat. És a dir, després de Xina, amb una xarxa d'alta velocitat molt important, ve Espanya. De tal manera que, inclús hi ha una cosa irònica, que no sé si és veritat, però si no n'és veros ben trobato, és de que un dia va venir a Espanya el secretari de Transports d'Estats Units, concretament, doncs, que és el ministre de Transports dels Estats Units, i li van ensenyar doncs, la xarxa d'alta velocitat, etcètera, etcètera, i al final va dir, escolti, vostès deuen ser molt rics, nosaltres no ho podem fer. Ah, clar, sí. Els va dir amb ironia. No sé si és veritat, però si no... Jo també ho he escoltat, i això no és encertadíssim, eh? Si al final som un país ric, perquè que fiquen a la butxaca, el que no fiquen a la butxaca... I encara vivim? Les males inversions i encara el país tira endavant, al final acabes dient, quin és el país més ric del món? Doncs el que vivim actualment. Que sacseja les xarxes un dia per Rodalies, això no hauria de ser notícia. El que hauria de ser notícia és avui ningú es queixa. Exacte, avui funciona la xarxa. No, és que les xarxes de Rodalies porta un retras, diguem-ne, de 30 anys. Vull dir, es pren la decisió de fer trens d'alta velocitat als anys 90. Jesús, eh? Salut. Als anys 90. Estem als anys 20. Vull dir, tu, doncs bé, això no s'arregla d'avui per demà. No es pot arreglar, però vull dir, veure, però és que quan tu llegeixes informes ben fonamentats de què s'ha destinat concretament a Rodalies i el que s'ha destinat concretament a l'alta velocitat, veus que l'alta velocitat està de l'ordre de 50.000, 60.000 milions quan concretament, estic parlant de 30 anys, eh? Sí. I en canvi, diguem-ne, a Rodalies s'hi han gastat 7.000 o 8.000. Clar, vull dir, a partir d'aquí que no funcioni la xarxa de Rodalies, és que l'estrany seria que funcionés. Si l'estrany és que cada dia hi hagi trens. L'estrany seria que funcionés, perquè vull dir, no votem. Si no hi ha inversió i és un tema que el portem a sobre la motxilla durant 30 anys, doncs això no ho arreglaran pas amb trens. Falten molts anys per arreglar això. El que passa que com que d'alguna manera es fracciona, els problemes es fraccionen, i parles d'aquella petita fracció, però esclar, el transport aquest, el Rodalies té que veure amb la mobilitat de la població, no dels quatre que van a Madrid cada dos per tres, té que veure amb la baixada del transport privat, té que amb el consum de carburants, hi ha moltes més coses, el paquet és molt més gros, el fraccionem a trossets i ara ens queixem d'això, ara ens queixem d'allò, però som incapaços de fer el lligam de tot. El problema és un altre, el problema és què volem, tenir camions a les carreteres i molts cotxes particulars, o volem transport públic que funcioni per no fer això. Això vol dir Rodalies. No vol dir que jo me'n pugui anar en 4 hores a Màlaga i aniré una vegada a l'any, però en canvi sí que vull baixar a Barcelona cada dia si puc. És aquest el problema. Uh-huh. Bueno, a veure, has parlat del tema dels camions. A veure, és que ara jo ja vaig més enrere de 30 anys. Vaig, diguem-ne, al pla de desenvolupament dels anys 60. El pla de desenvolupament dels anys 60 es van trobar amb una disjuntiva. Diu, escolta tu, el transport el podem fer per carretera
que en definitiva la gent comprarà camions, etc., o ho podem fer per ferrocarrils. Tenim fàbriques de ferrocarrils, es pot fer això. Clar, però després el que es va decidir va ser el següent. Si fem el transport mitjançant camions, donem treball a 50 o 60.000 persones. Si fem el transport mitjançant ferrocarril, 10.000. Clar, de conductor només se necessita per molta gent. Estic simplificant, però al final va ser una decisió política perquè d'una manera, diguem-ne, veien una creació d'empleo i amb l'altra cosa veien que potser sí que augmentava les infraestructures, però vull dir, a veure, poca cosa funcionava per donar treball a la gent. Clar, després, és a dir, hi ha un conjunt de coses que van lligat i, bueno, inclús, clar, i si anem més enrere, la República va dir ni una peseta més per al ferrocarril. Ja hem arribat a la República, Les coses no han passat perquè sí. No, passen no. Perquè tenen un continu, passant, clar. Al final les coses passen perquè algú també pren aquella decisió. No, perquè no pren la decisió. I és bona, encertada o no encertada, és la decisió. Ens queda res, un minut. Com s'acabarà això d'Israel? Pues, lligant amb el que deia ara en Pere Jordi, és el mateix. O sigui, com acabarem amb l'Israel les guerres? Que no es feixin armes. I qui és el president de cap país que és capaç de dir demà no farem armes i fotrem 40.000 tiros al carrer? És el mateix. És el mateix el que estic dient. O sigui, això es fa perquè hi ha armes, perquè es vol gastar, es vol reconstruir, es vol gastar diners, es vol fer benefici. I això, alguns diuen, és que això dona feina. Sí, bueno, però a darrere hi ha un plantejament ideològic concretament de l'estat israelita. Sí, home. Claríssim, eh? Vull dir, a veure, els israelites i els palestins poden veure. És a dir, si els israelites poguessin fotre fora tots els palestins, ho farien. I els palestins, si volguessin, ho farien del mateix. Igual. I després, esclar, a partir d'aquí, això és complicat, perquè és un tema, diguem-ne, que, a veure, és un tema que comença l'any 48, els inglesos diuen, escolta, tu, fem amb un tiraralles, doncs comencem a fer línies, aquí posem concretament els israelites, 800.000 àrabs els fotem fora, clar, a partir d'aquí es converteix en un vesper, que aquest vesper continua ara, bueno, doncs esperem que la sang no arribi al riu, perquè vull dir, a veure, Déu-nos en guard que això es compliqui més. És que el problema és que això és una guerra quasi bé familiar, bueno, pràcticament, perquè són cosins. Sí, són les pitjors que hi ha. Però, a veure, però també que no ens fotin a nosaltres al mig, eh? Ara. Bueno, entre aquests d'aquí i els d'Ucrània per allà... Geogràficament sempre estem al mig, nosaltres. No, a mi no em fa cap gràcia. A mi tampoc. Cap gràcia, perquè la cosa és massa complicada. I a més, quan la gent es mou amb odi. No, i es pot escalfar amb molt poc temps, eh? Bueno, i a davant i tenim gent, per exemple el Netanyahu, que Déu-n'hi-do, eh? Vull dir, jo no hi voldria tenir negocis, eh? No, perquè vull dir, és un tio, a veure, en el fons en Netanyahu el que està fent, diguem-ne, és defensar que continua el front, perquè darrere té 25 judicis, eh? Sap que quan el facin fora d'allà se'n va a la presó, eh? Li tocarà, sí, sí, li tocarà. Clar, bueno, diguem-ho tot. Potser no solament hi ha més coses, però una és aquestes. Home, ja està acabat en aquest sentit. Sí. Ja, el recorregut ja l'ha fet, està amortitzat, per dir-ho com el país ja l'ha amortitzat. Però, com deia Pere Jordi, esperem que es quedi allà, eh? Sí. I que si poden solucionar-ho, doncs millor que millor, eh? Sí, sí, millor. Perquè al final, jo sempre acabo explicant, diu, per què passa, diu, posarà, imagina que tu a Catalunya et diguessin, tu, català, fora, aquí posarem aquesta gent i a tu t'han pres el territori, doncs al final que crees, odi. No, i que continua, eh? Clar. No es va acabar l'any 40, continua, eh? Clar, però Jordi... Es va dir, diguem-ne, escolta, aquí posarem, diguem-ne, els israelites i aquí posem els palestins. Però és que els israelites van posant allà... La colonització existeix, segueix existint. Sí. La cosa no és senzilla, eh? I al final és allò de dir, el que l'han fotut fora és l'odi que m'han fotut fora de terra, de casa meva, i l'altre que vol conquerir més terreny. I així estem des de fa dècades amb aquesta guerra inútil i absurda. Francesc, gràcies. De res.
que acabis de passar, bueno, ja ho vas passar ahir, sí, l'aniversari, no hi ha cap problema, però que em feguis molt més. Esperem. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos, perquè Jordi, gràcies per acompanyar-nos i que per molts anys puguem celebrar la República. Sí, senyor, sí, senyor. Que puguem celebrar el seu aniversari. El seu aniversari. Que ara ja sabrem tots que en Francesc Bonera va néixer el dia de la República. Ens anem, tornem demà. Gràcies, adeu-siau. Molt bé.